Experiència laboral mai he tingut, o sigui, no he treballat mai, o sigui que tampoc he fet una entrevista. Jo no havia tingut cap entrevista de feina perquè no he treballat mai, o sigui, no tinc cap experiència laboral. No había hecho ninguna entrevista de trabajo y ya aquí me voy informando más o menos cómo se hace una entrevista, cuáles son los pasos que hay que dar. Com no estava treballant, no estava estudiant, vaig dir prefereixo fer alguna cosa, formar-me i aprendre alguna cosa nou. I aquest va ser el meu impuls per entrar a l'Ocupal. Ens van ensenyar a fer un bon currículum, de les parts que hi havia, com s'havien de posar, i clar, hi havia moltes coses que sí que sabíem, però hi havia d'altres que no m'imaginava que s'haurien de posar allà. Després, sobretot, les entrevistes simulades que fèiem amb els companys i tal, també t'ajuden a estar més tranquil davant d'una entrevista de feina, perquè vulguis o no ho has practicat més i et sents més lliure. Ens han fet practicar, o sigui, fent un entrevistat i observador per veure els errors que teníem i les preguntes que ens podien fer en una entrevista que són aquelles tan complicades que no saps què respondre per tenir-les una mica practicades. Què podem aportar nosaltres a l'empresa? ¿Por qué tú y no otro? ¿Por qué esta empresa? Nos han explicado cómo actuar en una entrevista, la postura, la educación y todo, ¿no? Digamos una especie de experiencia para las entrevistas, ¿vale? Cómo responder a ellas, cómo nos defendemos ante algo, digamos, que no tenemos pensado. Quan et fan la pregunta típica de digues algú malament de tu, clar, la gent s'acostuma a dir, o fins i tot jo, jo no tinc res dolent, perquè clar, és una entrevista de feina i clar, vols aportar el màxim de bo de tu, però clar, el que t'està entrevistant vol que siguis sincer i li has de dir alguna cosa que no sigui gaire dolent. No mentir, porque eso nunca, pero endulzarlo, maquillarlo de una manera para que se vea más atractivo. Al fin y al cabo es venderse a uno mismo. Ens hem parlat sobre el contracte de treball. Com és estar en una empresa, què demanen quan et fan l'entrevista, com ha d'anar, les aptituds que necessites i tot. Sí, hi haurà moltes coses, des de la formació que vaig fer jo de forestal i jardineria, tant d'això com de buscar feina i entrar en el món laboral. I ara sé com he d'enfrontar-me més a una entrevista. A mi m'ha sortit feina gràcies a l'Ocupal, bàsicament per l'hora Ocupal aquesta que vam fer, de les entrevistes de 5 minuts amb cada persona. Va ser l'última entrevista que vaig tenir i al cap d'unes setmanes em va trucar per anar a treballar amb ell i li vaig dir que sí i molt bé, de les millors feines que he trobat. També gràcies a l'Ocupal he trobat la meva feina d'estiu per la pàgina web. Gracias a Oficina Yoga he podido conseguir lo que yo quería, que era optar a una formación profesional y poder optar a un trabajo. ¿Contento? No, muy contento.